Smile and Learn. Hola, nois! Avui us presentaré a la primera consonant de l'abecedari, la lletra B. Bon dia, amics! Com esteu? Avui parlarem sobre mi. Començarem amb la pronunciació. Som-hi! Repeteix amb mi. No et sento! Genial! M'encanta acompanyar les vocals per formar paraules. Va, bebi, bobu. Has vist que fàcil? Compte, no em confonguis amb la B baixa. Sonem igual. Ara veurem com m'has d'escriure. És molt fàcil. Primer fem una línia cap avall, així. I ara, des d'aquí dalt, has de fer-me dues panxolines. Una i dues. Aquesta una mica més gran. Perfecte. Mira, sóc com un hipopòtam. Anem a fer la minúscula. Comencem aquí. Fem un llaç cap amunt, tallem per aquí, baixem, un altre llaç aquí i cap amunt. Genial! Aquí m'assemblo a un vaixell veler. Provo a casa amb paper i llapis. És molt fàcil. Mira, aquestes paraules comencen per B. Beber. Fins ara, Bru. La primera lletra de la barca és la B. Has anat alguna vegada en barca? I bròquil. Per quina lletra comença bròquil? Per B. Molt bé. Bicicleta també comença per B. Bé, què et sembla si cantem una mica? Recordes qui era el bebè Bru? Què passa, Bru? Tens son? Potser amb una cançó d'anar a dormir es calma. El bebè Bru balla més que tu. El bebè Bru balla més que tu. Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.